El monjo arximandrita Cristòdulus va néixer a Bolos el 1978 i als 18 anys es va començar a formar com a religiós. Soy monje de Monte Athos. Me formó en el monasterio Cultura Museu, donde ahí vivió 7 años y después fui ordenado para la Iglesia de Grecia, en la Grecia Central, en Bolos, como sacerdote. La seva tasca a Barcelona va començar l'any 2011. És el cap a la península oriental de l'Església Ortodoxa Grega. Hemos empezado, podemos decir, de cero. Pero poco a poco ya la gente han conocido nuestra parroquia, se han interesado muchos griegos que vienen aquí como turistas aquí en Barcelona, buscan ahora por internet, que es muy fácil, y buscan dónde se encuentra la iglesia y poco a poco vamos creciendo. Les imatges de l'altar s'han fet portada a Salònica, a Grècia, on també s'han encarregat la resta de les icones, entre les quals la de Sant Nectari, el patró d'aquesta comunitat. El culte ortodox és diferent al catòlic. No hay muchas diferencias, solo que nosotros somos un poco más tradicionales, más conservadores. Celebramos la misa y los cultos como en los primeros siglos, sí. La capella dona cabuda a una cinquantena de fidels, però en actes més multitudinaris, com els de Pasqua, quan hi poden assistir unes 300 persones, l'Església els deixa altres espais. L'epitafi forma part del cerimonial de la Setmana Santa i amb ell es fa una processó pel claustre de la Concepció.